monasterio que, tal como lo veis, del siglo XII, aunque la primera edificación que hubo en el lugar fue del siglo X. Nos lo está explicando ahora muy bien ahí Alfonso, el guia local. L'any 936, els condes de Deza van construir una abadia per reunir els monjos i ermitans de la comarca. Almanzor va arrasar aquest indret mig segle més tard, però ràpidament es va tornar a reconstruir per esdevenir el millor representant del romànic cistercenc de tota Galícia. Després de visitar el monestir de Sant Lorenzo de Carboeiro, iniciem a peu la nostra primera aventura. Ens trobem al Concello de Silleda, província de Pontevedra, un indret on la història i la bellesa del paratge conviden a visitar-lo. Este es el río Deza. Vamos a empezar aquí el sendero, que vamos a ir todo por la orilla en dirección a la cascada del río Toxa. El nostre objectiu és davallar repelant la cascada més llarga i una de les més boniques de tota Galícia, però per això caldrà caminar una bona estona. Aquí teniu el recorregut d'uns 6 quilòmetres que passa per camins antics, pistes forestals, carretera i altre cop pistes forestals, per finalitzar en un sender a peu de la cascada. Saliendo del monasterio de Carboeiro, hemos bajado un poco la orilla del río hasta que cruzamos el Puente del Demonio. Nos metimos hacia Merza y su playa fluvial, pasando después por el propio pueblo de Merza. Y ahora ya después de más o menos una hora de camino, estamos otra vez a la orilla del Deza. Vamos a cruzar el puente donde es la unión del río Deza con el Toxa, ya camino para la catarata del Toxa. Aquest alt i esvelt pont metàl·lic permet creuar còmodament a l'altra banda del riu, on el bosc és molt més espès i ombrívol. Estamos en la parte más bonita del camino del Deza y nos faltan casi 20 minutos para llegar a la fervenza de la Toxa. La fervenza de la Toxa tiene 80 metros de salto del río Toxa. El río Toxa acabamos de pasarlo en su cruce con el río Deza. Seguramente la parte más bonita de todo el camino. Vincenzo és un sicilià que des de fa alguns anys s'ha enamorat d'aquest indret. Yo encontré esto por el Camino de Santiago y estuve buscando una formación profesional en actividad física en el medio natural y por suerte me atopé la plaza aquí, en Silleda. Així doncs, amb en Vincenzo, l'Agustín i en Carlos, que ens fa les tasques de suport, recorrem el darrer tram de l'itinerari per dins d'un bosc típicament gallec, on proliferen les molses i falgueres. Més endavant entrem al curs del riu i anem pujant per entre cascades i blocs fins a arribar al peu del nostre objectiu, la imponent cascada de Toixa, la més alta de Galícia. No mucha gente la baja. Vienen aquí los guardias civiles, los bomberos a practicar técnicas de rápeles. Ahora nos vamos juntos y vamos a bajar por ahí. Una pasada, Abans, però, cal posar a punt el material necessari i, en aquest cas, una llarga corda que prèviament cal desplegar i posteriorment carregar. 200 metros. Eso porque tenemos rappel de 90 metros. Entonces, una lidia, una cuerda, se va a quedar 100 metros abajo y la otra también, para ver si vamos a rapelar dos personas al mismo tiempo, Carlos, o por razones de seguridad, si alguien se queda atrapado en una marmita. Sí que pesan, sí, pero bueno, hay que llevarlos, es por nuestra seguridad, es importante. Equipats amb neoprè, arnès, casc i corda, emprenem el camí cap a la cascada. Un camí que passa pel costat d'un canal d'aigua amb passarel·les i túnels inclosos. Aquest itinerari té un cert punt de perillositat, ja que si caus a l'aigua, la corrent se't pot endur. De totes maneres, amb precaució arribem al punt on cal baixar cap al riu per entre arbrades, falgueres i esbarzers.
Un cop al Toixa, seguim per la seva vorera, amb roques i troncs plens de molsa. El paisatge és com en molts llocs de Galícia, on l'aigua va davallant suaument i amb petites cascades per dins d'un frondós bosc. La diferència és que de cop i volta desapareixen els arbres i l'aigua es precipita en un salt d'uns 80 metres d'altura. Y ahora vamos a analizar un poco los anclajes naturales y bueno, nos hace falta un 10 minutos solo para evaluar dónde vamos a meter la reunión. Al peu de la cascada hi ha gent que contempla l'espectacle del salt de l'aigua. El que no s'imaginen és que, d'aquí a poc, també veuran baixar persones. Mentre en Vincenzo i l'Agustín es passen una llarga estona buscant els punts d'ancoratge, nosaltres anem fins al mirador, que es troba a l'altra banda, per poder filmar millor el descens. Per damunt de la cascada hi ha un dels grans ponts del tren d'alta velocitat que creua Galícia. Quan hi passin viatgers, no podran contemplar la bellesa de la fervenza de Toixa, ja que queda amagada pel bosc. Després de tirar i recuperar diverses vegades la corda, finalment inicien el descens. En Vincenzo és l'encarregat de baixar primer. El ràpel no és fàcil, ja que la roca rellisca notablement i cal anar buscant el millor indret, a cops efectuant un pèndol fins a trobar el pas. Tot seguit és el torn de l'Agustín, que amb les cordes ben situades davall al costat mateix de la cascada, amb un tram totalment penjat. A les imatges podem comprovar perfectament la grandària d'aquest salt, la immensa fervenza de Toixa, la més alta de Galícia, no apta per a novells en l'art de rapelar. Bien, bien, muy bien. Un rappel largo para disfrutar con el volado que te permite jugar incluso si quieres o rapelar boca abajo. Hoy nos lo tomamos más tranquilo, lo bajamos normal, pero muy divertido, muy largo, que te da muchísimo juego para hacer lo que quieras en el recorrido. Y ahora para finalizar nos vamos corriendo, que nos vamos a meter en el Deza y vamos a bajar en kayak. Mentre en Vincenzo i en Carles es queden per damunt el ràpel, l'Agustín es canvia ràpidament de roba i amb el caiac al damunt ja està a punt per entrar a l'aigua. El tramo este ahora es el tramo medio del río Deza, ya no es un tramo para kayakistas que empezaron la semana pasada, por decirlo así. Ya tiene algunos rápidos importantes, una sucesión bastante larga de rápidos y con agua se ponen bastante cañeros. Al gràfic podem veure el recorregut que hem fet a peu des del monestir de Carboeiro fins a la cascada i en aquest altre traçat, el tram del riu Deza que baixaran en piragua. Un dels trams més difícils està just abans de passar per sota el pont de la carretera comarcal 204. Aquí hi ha el pas anomenat Els Portuguesos, on fa poc, malauradament, es va morir un noi que practicava hidrospin. El primer realitza el pas sense problemes, mentre que l'Agustín tampoc no vol que l'embarcació. Un cop superat aquest pas, creuen per sota el pont i continuen per un tram de riu molt més fàcil. De totes maneres, sovintegen els ràpids que van passant sense cap contratemps. Finalment arriben al darrer pas difícil, una cascada d'uns 5 metres on les aigües turbulentes del Deza bramen amb força. Aquí fan una parada obligada per poder veure el millor lloc on passar. El volum d'aigua és prou bo, tot i que una mica més seria millor. Ara bé, després d'èpoques de pluja, no és recomanable el seu descens, perquè llavors esdevé un riu desbocat. Un cop feta la inspecció, l'Agustín es llença i resol el pas amb decisió.
El mateix fa el seu company. Ja tots junts treballen els darrers metres d'aquest tram del delta. Como veis, en cualquier rincón de Galicia, si queréis podéis encontrar caña. No tenéis más que contactar con nosotros, con A Galicia Aventura. La variada aventura d'avui finalitza en un restaurant, tot menjant la famosa vedella gallega, regada amb un bon cava. Venga.